Durant dos caps de setmana del mes de març s'ha celebrat a Cardedeu la primera edició del Festival de Música. Aquesta és una iniciativa que ha començat amb molta il·lusió l'agrupació coral cardedeuenca i que ha comptat amb la col·laboració de diverses entitats del poble, a més de comerços, ajuntament i diputació. El festival es va inaugurar amb una original actuació de la coral infantil L'Arc, de Barcelona, que va simular un mercat per fer la seva interpretació. És intentar fer més extensiva el gust per la música clàssica, la música coral, fer-lo extensiu a tothom, no solament a aquelles persones que venen assíduament als concerts que programem durant l'any, sinó a tota mena de gent. Així, aquests dies han passat per Cardedeu la mezzosoprano Marta Cordomí i el pianista Guillem Martí, la Capella de Música de Santa Maria del Mar, el quartet Diatessaron i la soprano Maria Rosa Tamarit, que juntament amb les activitats de música al carrer han satisfet un ampli ventall de gustos musicals. Crec que el que pretén el festival és implicar tot el poble de Cardedeu i a totes les entitats. Aunque és un projecte que va sorgir de la coral, no volem que es quedi solament en la coral, sinó ho volem obrir a totes les entitats i que Cardedeu, a través d'aquest festival, mira, potser és una mica pretensiós, no? Però volem que sigui com un punt de referència més de totes les activitats que es fan a Cardedeu. Que Cardedeu sigui conegut també per aquest festival. Jo penso, i si continuem comptant amb l'ajuda de tota la gent que ens ha apoyat i ens ha comprès i ha cregut en aquest projecte, penso que no té per què no continuar, i durant molts anys. De moment es pot dir que l'estrena d'aquest any ha estat un èxit. Els recintes sempre han estat plens de públic, que a més ha demostrat la seva solidaritat, ja que tota la recaptació del festival, més de 100.000 pessetes, s'ha destinat a programes d'ajuda pels damnificats de Moçambic.